El símil de la línia és la metàfora que utilitza Plató per parlar-nos dels nivells de coneixement i de realitat. Queda exposat al final del llibre 6 de la República, just abans del mite de la caverna, llibre 7. I com veurem al final, Plató va pensar tant el símil com el mite de manera que els dos conformessin una explicació gràfica i narrada de la seva ontologia i la seva epistemologia o teoria del coneixement. Veiem com ho desenvolupa. Plató ens dirà que ens representem una línia que està dividida en dues parts desiguals i tornem a dividir cadascuna d'aquestes dues parts en dues seccions proporcionalment desiguals. A nivell ontològic, la primera gran divisió que hem establert correspon a la diferenciació entre els dos mons, i la llargada de les parts també reflecteix la importància de cadascun d'aquests. Al món intel·ligible, doncs, li correspon el segment més llarg i al sensible, el més curt. Seguint la mateixa lògica, cadascun d'aquests té una petita subdivisió que també respon a una jerarquia. Dins del món sensible, i d'acord amb el grau de claredat, tenim, en primer lloc, les ombres, els reflexos de l'aigua i totes les coses d'aquest estil. I en un segon lloc, els animals, les plantes, les coses fabricades per l'home i tots els objectes que ens envolten. De forma paral·lela, en la subdivisió del món intel·ligible, en el segment més curt, hi ha una classe d'entitats intel·ligibles inferiors, com les idees geomètriques, aquelles que necessiten una representació material. I en segon terme, hi ha les idees superiors, que no requereixen cap representació sensible, com la idea de justícia o la de bé. La perspectiva de la línia sencera ens ofereix una primera gran divisió desigual que intenta reflectir les diferències en el grau d'importància i de perfecció dels segments. El món sensible és inferior i és una còpia imperfecta del món intel·ligible. Per això es representa amb una longitud menor. Al mateix temps, dins dels dos mons, el segment més curt és més imperfecte. En el món sensible, les ombres o reflexos són imitacions dels objectes. I en el món intel·ligible, les idees matemàtiques són inferiors per la seva relació amb tot allò material. Pel que fa a l'aspecte epistemològic, el símil de la línia també representa els diferents graus de saber. Per una banda, els tipus de saber que proporcionen els dos mons són diferents. Tot el que sabem del món sensible no és un coneixement real ni ferm. Per tant, produeix un saber poc fiable, la doxa, opinió. Per contrast, el saber que produeix el món intel·ligible és l'autèntic saber, l'episteme, la ciència o coneixement vertader. Aquests dos tipus de sabers també integren els diferents graus de coneixement que generen en la nostra ànima el contacte amb les realitats que hi ha a cada segment. De menys a més perfecte tenim. L'eicàcia, o representació o conjectura, és el grau de coneixement més baix, ja que només es recolza en la percepció sensible i no busca cap mena d'explicació més enllà d'aquesta. La pistis és una creença raonable, perquè tot i fonamentar-se també en la percepció sensible, intenta buscar explicacions dels fenòmens materials. La dianoia, el raonament o pensament discursiu, ja ens proporciona un coneixement vertader, però no és el més perfecte, perquè, com hem dit anteriorment, per representar-nos el tipus d'entitats que hi ha, necessitem l'ajuda de representacions sensibles. És per això que és un coneixement que actua de pont entre els dos mons, i encara no és el més perfecte, ja que necessita l'ajuda de la materialitat. Finalment, la noesi, intuïció o intel·ligència, és el coneixement absolut. És la visió directa de les idees. Plató ens dirà que, a diferència dels altres tipus de coneixement que necessitaven representacions o hipòtesis explicatives, a aquest s'hi arriba a través de la dialèctica,
un mètode d'anàlisi que ens ajuda a comprendre la jerarquia que hi ha entre la idea de bé i les altres idees. Segons Plató, molt poques persones arriben a aquest últim nivell de coneixement. Finalment, si comparem el símil de la línia amb el mite de la caverna, que Plató exposa tot just després d'haver explicat el símil, podem veure que els diferents segments quadren amb els escenaris descrits dins del mite. Recordem de què tracta. El mite ens parla de la situació d'uns presoners dins d'una caverna. Tota la vida han estat lligats amb cadenes, de tal manera que l'única realitat que coneixen és la paret que tenen al davant. Darrere d'ells, i més amunt, hi ha un mur i un foc, que projecta ombres a la paret dels objectes que transporten altres homes darrere del mur. Plató imagina la situació on un d'aquests homes aconsegueix deslligar-se i anar ascendint per la cova fins a poder sortir a l'exterior. En l'escenari del mite, l'interior i l'exterior de la caverna corresponen respectivament al món sensible i món intel·ligible. Dins de la caverna, els presoners encadenats i les ombres dels objectes a la paret són les representacions del grau de coneixement més baix, l'eicàcia, i l'objecte d'aquest coneixement, les ombres. Els objectes que projecten les ombres a la paret i el coneixement que el pres alliberat de les cadenes té d'aquests correspon a la pistis i al coneixement de les coses del món sensible. A l'exterior de la caverna, les ombres i els reflexos dels objectes naturals a l'aigua són el primer que el pres alliberat és capaç de captar a causa de l'enlluernament i representen el coneixement dels objectes matemàtics. I finalment, quan aquest és capaç de percebre els objectes mateixos, i fins i tot el sol, ha arribat al nivell de coneixement més alt, la noesi, la intuïció, que, a través de la dialèctica, li fa entendre la jerarquia dins del món intel·ligible. El sol, que representa la idea de bé, produeix les estacions i els anys, ho governa tot i és, d'alguna manera, la causa de totes les coses que hi ha. I amb això hem acabat l'explicació del símil de la línia amb relació a la realitat, el coneixement i el mite de la caverna.